usurpació de territoris. Diem prou al règim d'apartheid que l'Estat d'Israel ha instaurat als territoris ocupats, tan semblant en tants aspectes al que durant dècades va patir la població negra de Sud-àfrica. El poble jueu té dret a viure en un país en pau, sí, però no esclafant i exterminant el poble palestí, que també té tot el dret a viure i prosperar a la seva pròpia terra.